però... Veu? Si avorreixo tant la gent del meu poble és per això. No tenen fe ells mateixos. I què faran els pobres? Ah, vol dir que no hi ha res més que ajupir-se sota... Avui diumenge 1 de juny, el grup de teatre Espiral de Valldoreix tanca la 14a temporada amb Aigües Encantades, de Joan Puig i Ferreter. Ajup sota el seu veu i no sap fer res més que plorar i pregar. És necessari que això s'acabi. No ho veurà pas vostè, això? Qui sap? En tot cas, no sigui vostè la que ho intenti. Una idea, per bona que sigui, se torna dolenta quan porta la guerra dins d'una família. I la família... la llar dels nostres pares, que guarda les nostres joies més íntimes. No s'ha de sacrificar mai per res. Al meu costat tinc a la Trini Escreuela, directora del grup de teatre Espiral de Valldoreix. Hola, bona tarda, Trini. Hola, molt bona tarda. Una altra vegada som aquí, aquest cop per posar el punt i final a la 14a temporada del grup de teatre Espiral. La programació continuada, que cada diumenge fan una obra cada primer diumenge de mes fan... una obra de teatre. Avui toca Aigües Encantades, per tancar la temporada. Exactament. És una obra bé que ens té com molt, molt corpresos. Ens agrada molt perquè és un autor nostre, Joan Puig i Ferreter, que malgrat s'hagi vist de que té força similitud amb l'enemic del poble, Ibsen, doncs jo diria i dic que Joan Puig i Ferreter va copsar la realitat del nostre país, però a més va cuidar molt el que és la figura de la dona, la llibertat, una obra feminista escrita el 1907, a mi això m'enamora, és per això que la tornem a fer. Una de les novetats de la 14a temporada, què ha estat, Trini? Ha estat el primer musical que Espiral ha portat aquí a Valldoreix. Nosaltres no n'havíem portat mai cap, i és que normalment els musicals acostumen a ser un pèl superficials. No tots, eh? Però en aquest cas hem portat un musical de petit format i en contingut. I va ser tot un èxit. Unes veus precioses, molt, molt bé, molt maco. Quina acollida va tenir bona, no?